I a Tarragona avui anunci d'una reivindicació històrica que arriba amb 20 anys de retard. Es construirà un nou edifici per situar-hi els jutjats i tots els altres serveis relacionats amb la justícia que ara estan dispersos per diferents zones de la ciutat. Avui la Generalitat i l'Ajuntament han explicat que tindrà 32.000 metres quadrats, es coneixerà com el Fòrum Judicial de Tarragona, podria estar llest d'aquí a 4 anys i s'ubicarà al carrer Arquebisbe Pont i Gol, a la zona del Francolí, prop de l'Hospital Joan XXIII. Per tant, es descarta l'opció d'aquest altre edifici, és l'antiga tabacalera, on l'Ajuntament té serveis municipals, perquè el termini per tenir-lo a punt s'hauria allargat massa. Si tot va com ha d'anar, haurem d'acabar, o està previst que s'acabi aquesta construcció, cap a l'any 26. És un dia molt il·lusionant, després de, com deia, més de dues dècades d'esperar un equipament. Un equipament que ens pertoca. Un equipament que ens pertoca, primer que res, per donar un servei a la ciutadania. La justícia no és una activitat d'un sector determinat. És una activitat de tota la ciutadania, de tota la ciutat.